Hola, em dic Mireia i avui us faré el número amagat del 258 i hem de trobar el 17. En el 50 per 5 per un 10 més 40. En el 8 per 5 en un 7 20. El 200 el traiem i el 40 també. També l'1 i amb el 10 i el 7 l'ajuntem i són 17.